Hola, em dic Mireia i vaig a primer D. M'estic llegint el diari d'una penjada, perquè a mi me'n van el rotllo de diaris, no? I, bueno, també m'he llegit 3 llibres d'aquests i m'han agradat molt. I m'estic llegint el diari d'una penjada, el número 3. Va d'una noia que és molt friqui i que al seu institut hi ha unes noies repel·lents que sempre li estan fent la guitza. Però li agrada un noi, però ella no s'atreveix a dir-li. Hola, em dic Abdelghani i m'estic llegint un diari de l'Anna penjada, perquè ja m'havia llegit un i m'ha agradat i m'he tornat a llegir un altre. Va dur... He bloquejat. Ara li fa gràcia el diari. Ara li fa gràcia, ara té vergonya. Va, t'agrada o no t'agrada aquest llibre? Sí, m'agrada aquest llibre. Està. M'agrada aquest llibre perquè ja havia llegit un. I a tu, quin llibre t'agrada? A mi m'agrada el llibre de Wattpad, El tresor del cementiri. A veure, ens l'ensenyes? Aquest Sí? m'agrada perquè és el segon llibre que m'ha llegit i les aventures són molt guais i ja està. I ja està. Que a ell li agrada. I a l'Isaac? Hola, em dic Isaac, soc del grup de primer D i m'estic llegint el llibre de l'Escola Calavera. L'he agafat perquè ja me n'he llegit altres i m'han agradat. Quants nens lectors, a veure qui tenim per aquí. Hola, em dic Abdallah i és el 5è còmic de l'Astèrix i l'Obèlix que me llegeixo. Les seves aventures són molt màgiques i sempre m'agrada llegir aquests còmics. I aquí hi ha un altre nen que se llegeix, Hola, em dic Josué, vaig a primer C. He agafat aquest llibre, Astèrix i Obèlix, perquè el primer còmic que vaig agafar em va agradar i vaig començar a llegir i ara m'agrada perquè és divertit, té acció i això, ja està. I aquí hi ha un altre noi que em sembla que llegeix còmics també. Hola, em dic Ivan, vaig a la classe de primer D i m'estic llegint el de Tintín, l'Estany Misteriós. M'he agafat aquest perquè m'he llegit més Tintín, l'autor, m'he agafat més llibres de l'autor i m'ha agradat molt. I va sobre d'un estel que sembla que va produir la fi del món, però en realitat és un avió. Ivan, t'agraden molt els còmics, que sí? Molt. Sí. I a veure, a l'altra banda de la classe, aquí tenim. Hola, em dic Marcos. Ui, a veure, un moment, a veure, què llegeix? En Marcos... Què llegeixes? Hola, em dic Marcos, vaig a primer D. Estic llegint Les trenques de la nit de Halloween de Jerónimo Stilton. M'agraden molt aquests llibres perquè és el tercer ja que llegeixo. Carai. I a veure, cap allà... Hola, em dic Lluís Sofri, soc de primer D de l'Institut Frederic Martí Carreras i m'agraden els llibres del diari del grec perquè ens explica el que passa i És molt divertit. Tu te passen coses com el grec o no? T'ha passat mai alguna cosa com el grec? Sí? Fa riure? Sí, fa molt de riure. I és el tercer llibre que m'he llegit. De tota la teva vida? O del diari del grec? Del diari del grec. Ah, quin susto. I allà queden 2 nens més, que tots 2 tenen còmics a les mans. A veure, tu quin còmic llegeixes? Hola, em dic Mohamed Shlousi, vaig a primer D i m'agrada llegir els llibres del Tintín i ara estic llegint aquest llibre que es diu Picarós, els Picarós i a 6è m'agradava llegir els llibres de Tintín i ja està. I ara també. I a veure, l'últim... Sí que té èxit, en Tintín. Hola, em dic Milana, estic llegint el còmic del Tintín que es diu El secret del unicorn. Ja va, aquest és el 6è que llegeixo del Tintín i m'agrada molt i us recomano que us llegiu els llibres del Tintín. O sigui, aquests nens d'aquesta classe, ja ho veieu, llegeixen molt.